Aquest cap de setmana ha regnat la tranquil·litat, núvols baixos, això sí, a la costa, però molta calma. Hola, què tal? Una calma, una tranquil·litat que ara ja es començarà a anar, i és que justament esperem això, pluja, pluja que afectarà a partir ja d'aquest dilluns i un cel ben tapat que afectarà tota Catalunya des de primeres hores de la matinada. Venen canvis i aquestes pluges que fan molta, molta falta. Anem a veure una mica com avançarà al llarg del dia, encara que no variarà gaire. Des de primeres hores del matí ja tindrem un cel molt tapat a tota Catalunya. Ja veiem tots aquests núvols que afectaran a tot el país i els ruixats que començaran a afectar a la matinada les Terres de l'Ebre, també el Camp de Tarragona, es desplaçaran cap al nord i les pluges seran intermitents. Plourà durant una estona, després deixarà de ploure, però bé, el paraigua es farà falta al llarg de tota la jornada. Les temperatures de moment estan sent bastant suaus, almenys les mínimes, entre 8, 9, 10 graus a la costa, fins i tot 13 a la capital, i en canvi a l'interior 9 graus. I a la tarda, què esperarem? Doncs seguirem amb aquests ruixats, ruixats que faran acte de presència, sobretot ja cap a l'àrea metropolitana de Barcelona i també a les comarques gironines, però tornaran a ser intermitents. Plourà una estona, després deixarà de ploure, i el que també tindrem és neu, nevades a cotes superiors a 1.800 metres, tant al Pirineu com al Prepirineu. I de fet, anem a comentar aquestes pluges que s'esperen a la península Ibèrica i també a casa nostra. Aquesta és l'acumulació de pluja que hi haurà a Catalunya fins al dimecres a la matinada. I s'espera doncs, que amb aquesta ratxa de pluja, sobretot al Camp de Tarragona, es puguin acumular entre 25 i 30 litres i a la resta del territori entre 15 i 20. No farà tampoc una gran acumulació de pluja, però bé, almenys remullarà els boscos. I què esperem per als pròxims dies? Doncs tindrem encara un dimarts amb pluges, amb nevades que seran més intenses al Pirineu, sobretot a cotes inferiors a 1.400 metres ja deixarà de nevar i tindrem aquestes pluges que poden ser moderades, i el dimecres molt més de sol i una pujada de temperatures. Que vagi bé!